Els efectes del coronavirus han arribat aquesta setmana fins al mític Festival d'Eurovisió, i és que la Unió Europea de Radiodifusió ha anunciat que cancela l'edició d'enguany, la que s'havia de celebrar a Rotterdam, als Països Baixos, a causa de la propagació d'aquesta pandèmia. A través d'un comunicat, la UER ha assegurat que en les darreres setmanes s'han explorat moltes opcions alternatives per permetre que el festival continués, però també apunten que la salut dels artistes, del personal, dels aficionats i dels visitants, així com la situació tant als Països Baixos com a Europa i al món, han motivat la cancel·lació d'aquest certamen. Aquesta decisió és històrica, i és que el festival s'ha celebrat de forma ininterrompuda des de la seva creació, ara fa 65 anys. Cap conflicte entre els països participants, com poden ser la guerra dels Balcans, l'enfrontament entre Rússia i Ucraïna o el conflicte palestino-israelià, que va carregar de polèmica l'edició del 2019, va aturar Eurovisió, i en canvi sí ho ha fet aquest any el coronavirus. Estem molt orgullosos que el Festival de la Cançó d'Eurovisió hagi unit audiències cada any sense interrupció durant els últims 64 anys, i nosaltres estem extremadament tristos de que no es pugui celebrar aquest proper maig, ha explicat el supervisor executiu d'Eurovisió, John Olasan. De fet, la notícia de la cancel·lació arriba quan només faltaven 60 dies per la final, inicialment programada pel 16 de maig. El representant d'Espanya al festival, el cantant murcià Blas Cantó, ha expressat la seva reacció a través del seu perfil de Twitter. Gracias a todos y a todas por vuestro apoyo, se me parte el corazón, espero que esto pase pronto, sobre todo por la gente que está perdiendo a seres queridos, cuidémonos entre nosotros y quédate en casa. Perquè l'edició número 65 pugui celebrar-se l'any 2021, la UER, la ciutat de Rotterdam i les emissores neerlandeses ja han iniciat contactes.